Tenim un taller de ceràmica des de fa molt de temps amb les meves germanes, amb la particularitat que és l'únic taller en Mallorca de ceràmica tradicional que només hi feien feina dones, que són les germanes, i a més de tenir el taller, que és el Porxet, també tenim una botiga, que és l'Ovelló, que està en el centre de Pòrtol, i per a Nadal normalment feien pastorets, i ara començarem a fer una pageseta. Com podeu veure, aquí tenim més figures, i ara feim una pageseta, que és una cosa molt més senzilla que fer el pastoret. També feim ovelles, feim porquets, feim endiots, clar, evidentment, per a Nadal sempre feim endiots, i llavors feim el naixement, el misteri de les 5 peces, i llavors pagesetes i pagesets que acaben d'adornar el Betlem. Anem fent totes les peces, feim els animals, els bous, la mula, els àngels, feim tots els pagesets i les pagesetes que podem, també feim ponts, feim pastorets que guarden ovelles o que guarden endiots, cisternes, coses d'aquestes, les peces típiques d'un Betlem. Se trata de passar molt la mà perquè quedi ben fina i a poc agafarà forma. Anant les manualitats i bé, vaig dir que aprovaré. Però sí, perquè la meva família, que jo sàpiga, tothom és roder, no figurer. La meva família, que som la quarta generació, segons estudis que s'han fet en el registre de l'Ajuntament, som la quarta generació de gent que se dedica a la ceràmica, casualment són tres germanes, i casualment crec que són l'única figurera. Hem fet la base, ara farem els braços, que és un xurro llarg i primat, i el anem afegint aquí. Això ho hem de ferrar un poquet també, i ara farem el rebosillo. Where the treetops glisten. Ara en aquesta, per a ser ben mallorquina, hi posarem una encimada.